Benvinguts a la novena entrega d'aquest diari de campanya en què analitzem des de diferents aspectes de la comunicació política què està passant a la campanya electoral catalana. Fins ara havíem estat parlant del que veiem, de tot allò que comunica, però avui anem a fer un vídeo diferent en què veiem què hi ha darrere, qui fa l'estratègia i quins són els directors de campanya. Les sèries o els mitjans de comunicació ens han parlat molt dels spin doctors, dels consultors de comunicació, dels caps de campanya, però ara veurem què és el que passa realment a les eleccions catalanes, que pot ser extrapolable a la resta de l'Estat. I en primer lloc ja comencem desmuntant un mite, és a dir, no se contracta al famós expert o a la persona hiperexperta en no sé què per dirigir la campanya. Ara bé, sí que se li pot contractar per a assessorar o formar part de l'equip, però per dirigir la campanya ens hem d'oblidar. Per dirigir la campanya, els partits ho tenen clar. Volen persones internes del partit que sàpiguen com funciona i que hagin estat darrerament per entendre els diferents mecanismes. Si rebobinem i anem enrere i anem a la campanya del 21 de desembre del 2017, en què el context era totalment diferent, veurem com hi ha tres persones que repeteixen en caps de campanya, com són Sergi Sabrià, Elsa Artadi i David Cid. De totes formes, ara anem a veure qui estava i qui està ara. El 2017, Sergi Sabrià era el cap de campanya d'Esquerra i ara ho continua sent. A les eleccions anteriors, Salvador Illa era el cap de campanya del PSC i ara és el candidat, i qui és cap de campanya és Eva Granados. Pel que fa a Junts, Elsa Artadi era cap de campanya i ara ho continua sent. Si anem als comuns, hi havia dues persones que lideraven la comunicació, com era David Cid i Elisenda Alemany. Elisenda Alemany ja no forma part del partit, però David Cid continua sent el cap de campanya ara. Pel que fa al PP, abans estava Santi Rodríguez i ara Óscar Ramírez. Pel que fa a Ciudadanos, en 2017 estava José Ignacio Villegas i ara està Carlos Cuadrado. La CUP, com és un partit assembleari, decideix no tenir un cap de campanya visible i o conforma, dirigeix la campanya el comitè polític. Aquells consell polític ens hem dirigit a ells, ens hem adreçat, els hem preguntat per quantes persones està format i com s'organitza, però no hem obtingut resposta. De fet, la CUP és l'únic partit que no ens ha contestat a la pregunta sobre el cap de campanya que hem enviat a tots els partits. Pel que fa al PDeCAT, a les anteriors eleccions anaven junts, per tant, el cap de campanya comú era el Artadi, com ja hem dit abans, i ara sí que en té un cap de campanya i és David Font. Pel que fa al PNC, en la mateixa línia que veiem amb el PDeCAT, el que passa és que ara, en comptes de tenir un cap de campanya, en té dos persones que coordinen tota la comunicació, com són Carles Arbordí i Joel Codina. Per tant, veiem com la gran majoria de caps de campanya tenen un doble joc, un doble rol dins del partit. Per una banda són els caps de campanya, però per altra banda tenen un lloc molt important a nivell orgànic, a nivell de l'estructura del partit. Per allò que dèiem abans, de que com estem en una campanya permanent, doncs els partits prefereixen tenir una persona que entenga les dinàmiques internes i externes a no contractar una que des de zero li hagis d'informar constantment de què va passant. Si us sembla bé, veiem ràpidament, fem un qui és qui ràpid sobre els caps de campanya. Per una banda, Sergi Sabrià és el cap de campanya d'Esquerra, com ja us hem dit. Ell és politòleg i va ser alcalde del seu poble, també ha ocupat llocs de feina més institucionals i és vicesecretari de Comunicació i Estratègia d'Esquerra Republicana i, a més, és el president del grup parlamentari. Per la seva banda, Eva Granados també és politòloga i ha tingut feines institucionals, acadèmiques, etc. I ara és vicesecretària del PSC, diputada i portaveu del grup parlamentari. Pel que fa a Elsa Artadi, és economista, ha tingut diferents feines acadèmiques i professionals i fins i tot institucionals. De fet, ha sigut consellera de la Generalitat de Catalunya. A hores d'ara és regidora de l'Ajuntament de Barcelona i és portaveu i secretària d'Acció Electoral a Junts. Per altra banda, David Cid és biòleg i és especialista en cooperació per al desenvolupament i ha estat treballant en diferents moviments socials. A hores d'ara, el seu càrrec orgànic és de comunicació del partit i, a més, és diputat al Parlament de Catalunya. Pel que fa a Óscar Ramírez, és politòleg, ha treballat en diversos àmbits i és president del PP provincial de Barcelona i, a més, és regidor de l'Ajuntament de Barcelona. Carlos Cuadrado és enginyer industrial i és vicepresident de Ciudadanos i és una de les persones que des del primer moment ha estat dins de l'organització. Per la seva banda, David Font és llicenciat en ADE, és el president de l'Agència Catalana de Turisme i actualment és responsable de l'àrea de programes electorals del PDeCAT.
Per la seva banda, Carles Arbolí és periodista i va ser, per exemple, cap de comunicació de consellers com Lluís Recadero o Santi Vila, i Joel Codina també està especialitzat en imatge i comunicació digital i ha estat, per exemple, en vicepresidència amb el gabinet de Pere Aragonès. Per tant, deien que 3 estan relacionats amb els politòlegs, 2 amb el món de la comunicació, 2 amb el món empresarial. Al final, sí que ha de tenir un lligam amb tot el que es fa de les campanyes electorals, però importa molt més el lloc orgànic o la posició orgànica que tinguen dins del partit, la seva feina interna, que no la seva trajectòria professional o la seva trajectòria acadèmica. Que la formació és important, però el que vinc a dir és que no estan formats en màrqueting polític i no són experts en això. Ara bé, la seva formació sí que pot aportar al dia a dia de la campanya, clar que sí, però sobretot el que aporta és la seva experiència orgànica. Ara bé, no hem de pecar d'ingenus. Aquests són els caps de campanya, però això no vol dir que els partits no contacten amb consultories o persones expertes que puguen ajudar-los a definir i a fer una bona estratègia comunicativa. Per exemple, s'ha fet públic que el PDeCAT ha contractat o ha demanat els serveis a Verònica Fumanal, que és una de les persones que va estar amb Albert Rivera o amb Pedro Sánchez, que diuen que és l'experta en la humanització dels polítics, en treure-li suc als personalismes polítics. Bueno, són jugades, al final cada partit demana un assessorament, una consultoria, i això està claríssim, no? I es fa públic o no. Totes no són públiques, però bueno, no passa res. És a dir, els professionals de la comunicació van més com a assessors o consultors que no com a caps de campanya. Per tant, tots aquells que somiem amb ser spin doctors o a ser caps de campanya sí que poden ser spin doctors, però ens hem d'oblidar un poc més de ser els caps de campanya d'unes eleccions autonòmiques o municipals grosses, sinó pot ser cap de campanya en altres coses, no? En altres aspectes comunicatius que tinguin que veure amb la política, però no una campanya electoral com aquestes que se confia, com veieu, en els càrrecs orgànics. I res més, així acaba el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat conèixer aquesta cara B, aquesta part que hi ha al darrere de les campanyes, que moltes vegades no és tan noticiable, però sí que ens resulta interessant també conèixer els perfils de les persones que hi ha al darrere. I res, moltíssimes gràcies per arribar fins ací. Ja sabeu, si podeu subscriure-vos, si podeu compartir les xarxes amb els vostres amics i familiars, el contingut serà perfecte perquè ajudareu a fer molt més gran aquest projecte. Moltes gràcies i fins demà. Adeu!